Quins tipus de futurs volem forjar? El canvi climàtic accelerat, la intel·ligència artificial i la biotecnologia, la creixent exclusió i fragmentació. El nostre món està esdevenint més complex i incert, amb nombrosos reptes disruptius. El coneixement i l'aprenentatge són els majors recursos renovables de la humanitat per respondre a aquests reptes i idear alternatives. Però l'educació no només dona resposta a un món canviant. L'educació transforma el món. Així doncs, per crear els futurs que volem, hem de repensar l'educació. La UNESCO ha emprès una iniciativa global per reimaginar com el coneixement i l'aprenentatge poden donar forma al futur de la humanitat i del planeta. Estem mirant cap al 2050 i més enllà, i volem comptar amb vosaltres per reflexionar, debatre i reimaginar les formes com l'educació ens permet esdevenir allò que volem esdevenir. Per nosaltres mateixos i per als altres. Pensant junts, per poder actuar conjuntament. Sumeu-vos al debat i construïm els futurs que volem.